com són els vostres somnis? Tots. Jo puc tenir malsons i sons eròtics. Explica. És veritat que la ceguesa fa que altres sentits augmentin? No és veritat. No és veritat, No. I després hi ha aquells que hi ha un corrillo que tu passes i es fa un silenci sepulcral, que tothom et mira a veure què collons, a veure sí i a veure què. I això és quan et venen ganes de fer la mitja volta i fer i segur que tots carden un crit del dimoni, no? Perquè... Juganers, juganeres, els jocs de taula ens uneixen a tots i a totes, i això hauria de ser sense cap mena d'excepció. Tot i així, en el món de les diversitats funcionals, malauradament encara hi ha molt de camí per recórrer. Avui ens acompanyen en David Vinyoles i la Montserrat Uran, una parella de persones cegues, i ens parlaran de la seva vida quotidiana, de la seva condició, mentre juguem a un joc de taula a cegues. Som-hi! A què juguem? Bueno, benvinguts David i Montse. Què tal? Moltes gràcies. Com estem? Bé, molt bé. Gràcies per estar aquí, per venir a la cita. Que avui esteu a la cita de què juguem. Que a la cita sempre venen dues persones, no? Normalment parlant de diferents coses. Sí que hem tingut una parella, també hem tingut una parella, però no hem tingut mai una parella de cecs. I avui parlarem de vosaltres. Podeu jugar a algun joc, en coneixeu algun que tingueu... Clar, mira, jocs de taula d'aquests moderns, per dir-ho d'alguna manera. Suposo que hi ha coses, però la veritat és que jo he jugat jocs de taula molt poc, val? Llavors, jocs de taula, el que són els clàssics de tota la vida, digue-n'hi joc de l'oca, digue-n'hi una baralla de cartes de pòquer o d'escacs, o un dòmino, això n'hi ha, i no hi ha problema en trobar-lo. Ara, ja la que comences a tocar jocs de taula més això, saps? Ara que està com molt de moda el màgic, per exemple, que tinc col·legues que són absolutament locos del màgic molt, jo no desconec i tampoc ho he investigat adaptades, per exemple, saps? Exacte. Igual són coses que van una mica enrere, sí que n'hi ha, vull dir, de jocs de taula n'hi ha adaptats i es poden trobar bastants, crec jo. El que passa que, clar, sempre... Bueno, és com les tecnologies, no? Sempre anem una mica un pas enrere. Exacte. No sortim mai a l'última. Som una mica, és allò rotllo segona mà, no? Segon moment de la prova del tema, no? Hem trobat un joc que sí que està més adaptat cap aquí, que es diu Nictofòbia. El joc es diu Nictofòbia. I es tracta de que normalment el que es fa és ficar unes ulleres negres a la gent perquè no hi vegi. I el que fan és que té un personatge i està dins d'un bosc perdut on han d'escapar d'un caçador, que en aquest cas seré jo, que és una persona que en aquest cas no porta les ulleres, i pot veure tot el que va passant. I les dues persones han d'intentar escapar del caçador, que no els caci, i intentar trobar un cotxe, i que un dels dos entri dins del cotxe abans que l'altre. Intentaré explicar-vos perquè també és el primer cop que hi jugo jo. Per tant, ho farem tots a poc a poc. Igualtat de condicions. Aquest és el teu personatge. Aquesta és la d'en David. Vale. I aquesta seria el caçador, que seré jo, que és fina. Vale. Està molt bé que hi hagi diferents formes i diferents textures. Clar, això és l'important, no? La meva sembla un flam, David. Una cosa que sí que us volia preguntar, no?, per començar una miqueta també aquesta entrevista que farem, és que tu, David, ets cec de naixement. I tu, Montse, ets cega de... No, jo vaig perdre la vista als 19 anys. Als 19 anys? Sí, però ja tenia una resta visual funcional, però no necessitava unes lupes molt grosses per poder llegir amb tinta i tal. O sigui, era una resta visual que em resultava funcional per moure'm, però bueno, de fet a la nit portava el bastó igual per si l'havia de menester, no? Home, jo crec que sí que hi ha petites diferències, perquè jo diguem que la meva concepció del món, tot i que de petit sí que vaig veure algú de colors i això, però tinc un record molt vaga. Clar, la Montse tot això sí que ho té superpresent. Llavors jo crec que sí que hi ha aquestes petites diferències. Sí, jo conservo ja no només els colors, sinó les formes, les distàncies. Em faig sempre una imatge plàstica, no?, d'allà on et trobes o de l'ambient en què estàs,
que segur que no s'assemblen res, no? Però bueno, jo agafo els meus recursos, que és jo rotllo intel·ligència artificial, no? Que no me la venguin perquè ja la tinc. Vull dir, em faig el meu muntatge i ja està. I no s'hi semblaran res, però jo estic ben a gust, per tant... Clar, tu tens un record d'espais i tal, que tu en aquest cas, David, l'has d'imaginar d'una altra manera, suposo, no? Jo no el tinc, no? Tinc diverses coses i amb això faig un Tetris i em munto... Sí. Anem a començar, us explico una miqueta com funcionarà el joc, vale? Jo haig d'intentar caçar-vos, vale? Però jo no ho tinc tan fàcil com anar-me movent cap a vosaltres i prou, sinó que tinc unes cartes que em aniran dient el que puc fer i el que no. I vosaltres podeu fer 2 moviments, feu un, us ensenyo on és est, oest, sud, nord, un altre moviment, us ensenyo també tot això, nord, sud, est, oest, i després teniu una acció més, que és o fer un moviment més, o amagar-vos, que és agafar el vostre cilindre i girar-lo al revés, que si jo estic a prop, doncs el que aconseguiu és que no us faci mal. Vale. O tirar una pedra. La pedra és el que us he dit, que us ensenya a l'espai, o si jo us estic a punt de tocar, doncs em foteu una hòstia i jo després al següent torn només podré moure un moviment i prou. Vale. Mira. M'encanta aquesta sensació d'obrir jocs de taula precintats. A vegades ni jugo, Els compro només per això. I sabeu on podeu trobar jocs de taula precintats? A les botigues Mazom! Són patrocinadors principals d'aquest programa. Ells us poden recomanar molt millor que jo. A les seves botigues, tant a Bilbao, com a Maldà, Barcelona, com online. Allà podeu trobar tots aquests jocs i molts més. I tots venen precintats. Hòstia! Quedeu-vos fins al final per descobrir fantàstics descomptes a les seves botigues. Veniu. Mira. Anem a començar, si voleu comences tu, Montse, què et sembla? Vale, d'acord. d'acord. Donem la teva mà i farem aquí i ara pots tirar un endavant, que ja veuràs que, si vols comprovar primer aquí a l'est no hi ha res, hi ha una valla. Sí. Després cap aquí cap al sud és fora de la pista, cap a l'oest també, i només tens una opció que seria anar cap al nord. Tinc aquesta opció d'anar cap al nord. Vale. Tiraríem aquí i ara fas el mateix. Pots mirar aquí a est, ja veus que no hi ha res, a nord veus que no hi ha res, i allà seria darrere o l'oest. I en diagonal no em puc moure, En diagonal no. Vale, de tot s'aprèn alguna. Ja comencem. La base d'aprendre qualsevol cosa és fer-ho, Doncs mira, me'n vaig cap a l'est. Vale. Ara aquí tens o un moviment extra, si vols moure't un més, o amagar-te o tirar una pedra. Què carai, de moment no. No, anem a ser valents. No pots tocar el teu, De moment no. Vols moure't una mica, doncs? Em moc cap a l'est. Cap a l'est. Fantàstic. Molt bé, fantàstic. Ara... Tu, David, et dono la teva mà, tu estàs aquí. Vale. I aquí darrere ja veus que tens una valla. Correcte, cap al nord no hi puc anar. Aquí cap a l'oest també tens una valla. Aquí no tens cap valla. Cap a l'est i cap al sud tampoc tens cap valla. Doncs me'n vaig cap a l'oest. Cap a l'est. Ai, cap a l'est, perdó. Cap a l'est, Exacte, vale. Ja tens un segon moviment. Aquí també pots mirar el mateix, pots dir cap aquí al sud no hi ha res, cap on venies tampoc. Cap a dalt, al nord, no hi ha res, i cap a l'est tampoc hi ha res. Va, me'n vaig cap al sud. Cap avall. Vinga, va. Vaig que fa baixada. Jo em moc un més, va. Un més també, i vas cap al sud? I crec que aniré cap al sud. Sí, perquè tu l'altre tens valles, aquí al costat. Estic veient que hi ha valles per tot arreu i tirant darrere com que no... No val per res. També voldria, però no val per res. I ara a veure què fas tu. Sí, ara jo us vindré a caçar. Ara veiem què passa. I abans de començar jo, us faig una pregunteta, així comencem a... Vinga, va. Em diuen pel pinganillo que puc dir que el cotxe està al sud-oest. Vale. Com són els vostres somnis? Tots. Jo puc tenir malsons i sons eròtics. Aviam, explica això. Però ara anem a la cosa, perquè jo crec que és una pregunta bastant típica. Montse, estic xerrant molt jo avui, Xerra. Però jo sempre ho dic que jo somio amb tal com visc la vida. És a dir, jo amb un somni puc tenir una conversa, inclús puc arribar a sentir olors o tocar coses i tenir tacte. I és que suposo que els que us hi veieu, el somni és com ultra només d'imatges, no? D'imatges, correcte. No. No sé, jo... No, jo tinc tot això que tens tu i a part tinc la imatge en 3 dimensions. Si també tens aquests sons, olors... Normal, sí. O sigui, igual que desperta, però en somni. Vull dir, bueno, igual que desperta no, perquè desperta no m'hi veig, però en somnis... Si en somnis veus imatges. Sí, jo veig el que veia. Molt bé. Veig el que veia, vull dir, per això és algú que roman allà i que està en el subconscient.
i que no es perd. Vaig a començar jo ara. Aviam, jo agafaré una carta i aquesta carta em dona dues opcions. Una, anar cap al so, que ara mateix no hi ha cap ruïdor, no hi ha cap peça d'aquestes, no heu tirat cap pedra. Per tant, jo em quedaré amb la que no em diu, que em puc moure 2 caselles, jo em moc un i em moc una altra i ja què passa. Va, m'he de moure, Sí. Si faig cas al pensament... Si t'estàs anant enrere, si vas cap a l'oest... Me'n torno per on he vingut. Perquè tens por que jo estigui per allà a prop. Claro. Vols tirar una pedra? Sí. Vols... Sí? Sí, vull tirar una pedra. Va, cap on la vols tirar? Cap a l'est. Cap a l'est, Cap a l'est. Mira, perfecte. Doncs mira, cap a l'est t'explico el que hi ha. Tens 1, 2, 3, es para la pedra en 3, vale? O sigui, tu t'has mogut 2, Sí. hi havia un forat, que és aquest tercer, Vale. es para aquí la pedra i xoca contra el caçador. Carambes! Vull dir que acabes de fer-ho perfecte. Vale. Perquè si haguessis fet un endavant, haguessis perdut una vida, saps? I a mi em fas fer que em fareixo, o sigui, jo ara em fareixo, i ara al següent torn meu només podré fer un moviment màxim. Vale. Ho has fet superbé. Vale. Va, doncs mourem 2 enrere també. Farem 1 i 2. Així em feu anar-me una miqueta lluny també de vosaltres. Jo me'n vaig... Cap a l'oest. No m'amago, de moment no m'amago. No ens arrugarem encara. No ens arrugarem. Tirarem una pedra cap al sud, a veure què passa. Cap al sud, Molt bé, Sí. te l'agafo aquí, Perfecte. Tirem cap al sud i fa 1, 2, 3 moviments i xoca cap a l'abisme del joc. Cap al... O sigui, no hi ha valla, no hi soc jo... Vale. Vol dir que s'ha perdut la pedra? La pedra, no s'ha perdut. Es queda en el tercer forat. Vale. Queda allà, vale? I ara el soroll se'n va cap a on hi havia la pedra. Vale, perfecte. Us faig una pregunteta abans de I tant. seguir. Vinga, va. Mira, aquesta és una pregunta, Montse, del xat GPT, d'aquella intel·ligència artificial. Quin plat gastronòmic us representa millor com a parella? I quina cançó us recorda el vostre primer moment especial junts? Vale, tu contestes la cançó i jo contesto el plat. Vinga. Et sembla? David, Vinga, va, arrenca. A veure com ho podem, Arrenques tu, Montse? arreglar, sí. Vinga. I jo crec que estarà d'acord. El plat gastronòmic no seria un plat gastronòmic com a tal, sinó que seria un menú degustació de cap d'any, Vale. que vam fer l'any 2003, que va ser quan li vaig entregar les claus del regne. Aviam, això, Els claus del regne vols dir les claus del pis. Claus físiques, sí. Dic, hosti, aquesta dona serà aquí una princesa o una... De ca meva. De casa teva, exacte. De casa meva. Exacte. Per tant, ja teniu un moment que us recorda molt, no? Un moment especial. Bueno, i a més, no? sí, va ser un sopar molt especial. I quina cançó I diries? jo estic d'acord amb el que ha dit ella, però hi ha jo triaria un plat també. També, O sigui, tu la cançó i el plat, i tant. Mare de Déu. I tant. Perquè això que diuen que els homes a vegades se'n conquista per l'estómac, jo crec que una mica és veritat. A veure. Home, la Montse em va conquistar per moltes coses, però clar, el dia que es vol fer un fricandó, ja... Home, ja. Patapam, saps? Llavors jo crec que el fricandó És un plat estrella, i no? les mandonguilles són plat estrella de moltes coses. I a la cançó què? Quina diries? Hòstia, la cançó. És que cançó, el primer que m'ha vingut al cap, i no sé si la Montse estarà d'acord o no, si no entaurarem debat, més que cançó, jo crec que hi ha un disco que a més fa molts anys que almenys jo no escolto i que li vaig regalar jo a la Montse, segurament amb una segona intenció, que era un disc de boleros que a mi m'agradava molt, de la Maite Martín, que es diu Tiempo de Amar, i jo el recordo molt en això. Per la vostra relació. Correcte. Muévete en una dirección hasta que impactes contra algo. Però clar, jo ara només puc moure un, per tant... Contra algo. Sí, per tant, com que només em puc moure un i haig d'impactar contra algo, doncs ho he d'anar cap aquí. Pues me'n vaig aquí. Cap al nord. Cap al nord. Vale, una cap al nord. Cap a l'est. Jo crec que encara no em vull amagar, però és que si faig un altre cop aquest moviment estic jugant a les 4 cantonades. Me'n vaig. Espera, que està molt Vols que te l'agafi? Me'n vaig cap al... Cap al sud, Cap al sud. Perfecte. Me'n vaig cap a l'oest. Cap a l'oest, molt bé. Vale. Una camineta cap a... I aquí pots fer el mateix, on enrere, que seria l'est, on al nord, Vale. que seria aquí, a l'oest hi ha una valla, i al sud hi ha... Doncs me'n vaig hi ha al res. sud. Cap al sud. Molt bé, doncs mira. Ara t'explico. Acabes d'arribar al cotxe. Hòstia! Acabes d'aparcar-te dins el cotxe. Que Vale? va parir. Vull dir que l'has clavat. Que bo! Ara, clar, Quin pàjaro aquest, en David, hosti. jo crec que ja ho has guanyat. Vull dir, ho haig de deixar clar, perquè no crec que arribi cap a tu. Vale? I per tant, us faré una pregunta abans d'anar jo. I tant. Respirar una mica Respirem. i pensar com collons puc matar-vos, perquè no crec que es pugui.
Aviam. Diu, mira, una pregunta, diu, és veritat que la ceguesa fa que altres sentits augmentin? Es reflexa en la vostra vida, això? Allò que sempre diuen, no?, que Contestes l'oïda tu o contesto augmenta... jo? Arrenca, va, Montse. Vinga, Montse, vinga, va. No és veritat. No és veritat, eh? No, això és un tòpic. Vale? No és veritat que tenim l'oïda més desenvolupada, ni és veritat que tenim el tacte... El tacte, poder sí, que el tenim més desenvolupat. Vale. L'oïda, en teoria, també l'entrenes, però també hi ha l'olfacte, hi ha el gust... Diguem que la vista, que és molt ben parida i molt guai, té la capacitat de solapar-nos a moltes coses si nosaltres sempre li atenem i li fem cas. Vale? Perquè com que jo t'ho ensenyo primer, doncs ja està, cal que et preocupis, jo t'ho ensenyo. Dius, no. No, perquè ens estem perdent una pila d'informació que si tu tanques els ulls pots deduir moltes més coses per l'oïda, que precisament no és cosa, val a dir, que per l'oïda els caçadors, precisament, i els depredadors són els que més es poden orientar, perquè és a 360 graus, vull dir, és una cosa que està sempre allà. I, en canvi, la vista, doncs, només t'ensenya una part. I depèn de tu que vulguis aprendre a fer cas a la resta de coses. No estan més esmorteïdes, únicament que, si no els hi fas cas, doncs, bueno, estan allà i romandran allà, però no t'explicaran allò que tu no vulguis sentir. Vulguis que no, la manca d'un sentit fa que t'hagis d'espavilar molts altres i llavors, no és que tinguem més bones orelles, però sí que les hem hagut d'entrenar més, no? Les hem hagut d'esmolar més. Però clar, és que no en som ni conscients que els fem treballar més, és el que hi ha, saps? Vale, ara ja heu guanyat, però intentarem que els dos arribeu al mateix cop, vale? És a dir, que ara jugareu vosaltres dos. Però tu estaràs allà, intentant fotre'n pedres si et vinga a picar els tabrots. Clar. Expliqueu una anècdota divertida relacionada amb la ceguesa. Clar, a vegades el no veure-hi fa que a vegades puguin passar coses. I jo me'n recordo un dia d'estiu, probablement el cap de setmana, que fotia una calor de 1000 dimonis. Tu saps quina anècdota ve, eh? Sí, perquè jo hi era. Jo ho vaig veure, això. I, hòstia, saps? Devíem venir de fer el vermut, o vés a saber. I anàvem a dinar a casa dels meus pares. I arribem, hi havia la taula parada, no sé què, i jo tenia una set, però... De 1000 dimonis. Set de cavall, allò. Vale, arribem al menjador, no sé què, agafo l'ampolla d'aigua, pot d'aigua d'aquests formosos, omplo fins a dalt, me'l foto a Sant Hilari. A galet. Allò... Pau! Silenci. I el meu pare, collons. I clar, en aquests segons de silenci vaig ser conscient que aquella ampolla de plàstic d'aigua estava plena de vi. Si et vas cardar a galet... Em vaig cardar a Sant Hilari 200 centilitres de vi en 2 segons. Sense respirar. Clar, això ho vas notar just després... Clar, un cop heu baixat avall, dius... Un cop vas fer el rotet, no? Clar, llavors dius, collons, sí. I tu, Montse, en tens alguna així d'anècdota? Jo tinc... M'havia preparat... Volia fer-me un cafè amb llet, d'això fa moltíssims anys, als 90 i pico, i volia preparar-me un cafè amb llet, em vaig preparar un cafè, allò, tota la meva parsimònia, que enxufes, que molines el cafè, que el poses a la cafetera de braç, que pim. Ai, tot allò. Un cafè brutal, boníssim, vaig pensar, ara un rajolí de llet, i ja vaig a la nevera, agafo el bric, pam, remeno, cardo glop i m'hi trobo una cosa tan asquerosa. Vaig pensar, què collons, què ha passat? I no era que s'hagués fet agra la llet, era que jo, per mandra, tenia a la nevera un bric de suc de préssec que no havia etiquetat. Clar, els productes haurien de venir etiquetats en brall, però si no venen, que és les més de les vegades, i compres articles que són molt similars o que poden portar a confusió, el que has de fer és etiquetar-lo. Perquè si no, et fots una pòssima d'aquestes com la que em vaig fotre jo, que me'n recordaré tota la vida. Tota la vida me'n recordaré d'aquell cafè. Sí, el tema líquids ja veig que és un temazo, no? Exactament, hem coincidit en tema líquids. Sí, la mateixa anècdota que s'hi ve. I el tema d'etiquetar, per saber com funciona, si vosaltres etiqueteu en braille. Sí. Ah, vale. Si teniu una maquineta per dir alguna cosa que us fabrica un paper tal o com funciona? No, tenim unes etiquetes adhesives que nosaltres escrivim a mà o a màquina el que hi ha a l'etiqueta i aleshores retallem per economitzar etiquetes i les enganxem a l'envàs i ja està. Jo he d'anar cap aquí. Cap aquí, eh? Vale. Sí. I vols fer un altre moviment? Ara, si fas un més, cap a l'esquerra trobaràs una pedra que és la que has llançat abans. Ah, doncs sí. Ara m'amago. Va, que no ho he fet. T'amagues? Sí, m'amago. Mira, t'ensenyo el que farem, vale? Ara el que farem és girar-lo, vale? I el girem cap per avall. Vale. Us agrada que la gent us faci preguntes? Sempre i quan les preguntes es facin amb respecte, a mi no em molesta.
i en contrari, que també està bé que la gent vulgui conèixer i és una manera de trencar barreres i de trencar tabús. Us heu trobat a vegades amb algú que va bé preguntant amb el rintin, per dir alguna cosa? Sí, o amb el rintin, sí, o saps allò com... Digue-li morbo. Exacte. És morbo. Exacte. I a mi això em desagrada profundament. I clar, això... Són preguntes que no tenen un rerefons saludable, encara que la pregunta ho sembli, no? Vull dir, és una manera de... Ja ho veus, vull dir, és una cosa que no cal veure tampoc. David, Sí. Que hi ha gent que dius, bueno, això, o sigui, realment, per què m'ho preguntes? No ho necessites saber per res, ni tampoc no t'interessa. Vas a un bar a fer un cafè, a un bar on no vas mai perquè has anat a fer una gestió no sé on, fas un cafè i et poses a xerrar amb el camarer i el tio, doncs, hòstia, tinc una curiositat, això dels bitllets, com carai us ho feu? Com saps si et torno el canvi bé, per exemple? Que és una pregunta molt... bastant. I, bueno, és lògic, no? Perquè dius, hòstia... Clar. I dius, hòstia, doncs és un context en el que s'ha establert una relació, per dir-ho d'una manera, que és superficial perquè probablement no ens tornem a veure mai més, però té un sentit, la pregunta, no està dins un... Clar, aquesta mateixa pregunta, si jo estic esperant el bus i algú em diu, perdona, com es coneix? Saps? És en plan, bueno, tu qui ets? D'on collons saps? Clar. I llavors hi ha una altra cosa, que jo crec que la Montse també estarà bastant d'acord amb mi, i és quan algú et vol ajudar, no? I et fa una pregunta mal formulada o donant per entès que tu, com que no t'hi veus, no estàs en el lloc. Supertípic. Que crea confusió. Tu estàs a Plaça Catalunya, a l'estació, esperant el tren. Sí. Tu estàs a la teva via. El tren arribi que no arriba mai, però l'esperes, l'esperem. Sí, això és una altra cosa, I se t'acosta algú, no? I et diu, perdona, que vas a Hospitalet? A veure, estic a la via contrària. Si realment em vols ajudar, tu, et falta alguna cosa? A quina direcció? No sé, 1000 coses, no? Llavors, no, la pregunta és en plan... Ja t'has equivocat. Segur que t'has equivocat. No, a veure, un moment, no comencem bé. Això no és saludable. Exacte. I després hi ha aquells que hi ha un corrillo que tu passes i es fa un silenci sepulcral, que tothom et mira, a veure què collons, a veure si i a veure què. I això és quan et venen ganes de fer la mitja volta i fer i segur que tots carden un crit del dimoni, no? Perquè, o sigui, ho veus, és absolutament tangible, és algo que no cal veure-ho per saber moltes vegades el que està passant al teu voltant, no? I dius, hosti, realment, jo vull pensar que gran part d'aquesta actitud i d'aquestes coses obeeixen a la més profunda ignorància i desconeixença. I no vull imaginar-me com pensen que vivim. No vull imaginar-m'ho. A vegades podem posaria molt nerviosa, Vull dir, realment, dius, hòstia... Però això, som com qualsevol altre, amb les nostres coses. L'única diferència que hi ha és que nosaltres tenim una característica i és que no ens hi veiem. Però fora d'això, doncs, tenim les nostres limitacions i les nostres aptituds com tothom. I no som diferents. Toca tu. Jo estic intentant trobar en David, només que trobo que tanques per tot arreu. Però clar, jo més o menys visualitzo per on està. Sé que... Ja li pots ajudar si vols, Tu des del cotxe li vas dient, Montse! Clar. Pita, David, pita, sisplau. Vale, Pitu, més a l'oest teu, jo crec. També em podria equivocar, Estic cap a l'oest, no? Exacte. Tu estàs segur que no m'estàs portant a l'hort, nano? Jo a l'hort em fa de dies que t'hi porto a l'hort. Doncs cap a l'oest. Cap a l'oest? Sí. Fas un moviment cap a l'oest. Cap a l'oest. I aquí no et xoques contra mi. Vale. Si haguessis anat cap a l'est, hauries xocat contra mi. Quina por. Em segueixo movent cap a l'oest, si puc. Cap a l'oest, un més. Vale. Quin tipus d'oci cultural, cinema, teatre, música, etc., consumiu i us agrada més? Ui, xerra, David, va. Jo foto unes arengues aquí que... No, diversos fronts oberts. Sí, molt oberts. Ens agrada molt el teatre. I en consumim, sempre que podem. En consumim menys del que ens agradaria. No som tant de musicals, o sigui, teatre. Teatre-text, Teatre-text, sí. I coses... Amb substància. Exacte. I això, llavors, música. Cine o... Consumim molta música. Cine no tant. Cine no tant. I sèries o així? I sèries ens va temporades, Però solem roncar bastant, quan les posem de vegades, vull dir allò que sí. I el tema adaptació en aquest sentit, què hi ha o quins tipus de mecàniques hi ha per ajudar que pugueu... Audiodescripció. Audiodescripció, vale. Sí, en teatre no, o sí? Sí! Ah, sí, Una cosa molt xula. Sí, no en coneixia. No es fa molt, però sí que es fa audiodescripció. Hi ha una gent que es diuen, com es diu? Teatro accesible. Teatro accesible, exacte.
I adapten, ja no només amb audiodescripció, sinó també amb subtitulats, sords, hi ha diverses, un bucle magnètic per gent que té discapacitat auditiva però hi pot sentir alguna cosa també, i ho fan superbé. Vas al teatre, et donen una pataca, cascos, i llavors allò va sincronitzat amb el teatre, que el van disparant diferents audiodescripcions en funció del que passi en el directe. Sí, és viu, vull dir, no és una cosa tancada, és viu. Els tempos del teatre, clar, no són clavats, no? Hi ha un equip humà darrere constant, sí. I llavors, clar, s'han hagut de prendre el guió i és molt xulo. I està molt bé, la veritat és que està molt bé. Per mi, les audiodescripcions, tant en teatre com en cine o sèries, i crec que la Montse estarà d'acord, n'hem parlat molt, és molt important que siguin curtes i concises, perquè si no, també et pots despistar, no? Massa informació, no? Exacte. A vegades hem vist alguna pel·lícula que dius, pareu ja de xerrar perquè m'estic perdent el diàleg. Deixeu-me que em perdi la pel·lícula plàcidament, ja no plastes, que són uns plastes. I se enciende un cigarro. Dius, no cal i se enciende un cigarro, perquè aquest personatge ha agafat un encenedor i fa... I llavors expulsarà i vas... No cal que em diguis i se enciende un cigarro, no? Ho saps perfectament. Ja, què em diu aquí? Molt 3 caselles, Sí, 3. 3, mira. Fes. 1, 2, 3. Ai. Ara et tornarà a tocar tu, però us faig un... Va, pregunta. Com us sentiu respecte a la paraula discapacitat? Bueno, hosti, a veure com ho explicaries. Clar, hem de posar nom. Llavors, sempre quan hi hagi no sé com dir, Montse, ajuda't, va. La coletilla, no? Discapacitat visual. Doncs ens situa en un pla, i a mi no em molesta. Sempre i quan s'entengui és el que és, res. Però que això no et faci que menys valori, no? No, exacte. No, tornem una mica a lo d'abans, no? Depèn de com es diguin i com s'interpretin les coses, no? O sigui, jo sóc una persona cega. Correcte, exacte. Això no té cap connotació pejorativa, no? A menys que algú ho digui d'alguna manera que realment vagi a buscar fer mal, per dir-ho d'alguna manera, no? Que ja és molt difícil que això ens toqui, perquè realment estem molt curtits. De vegades molesten més les actituds que les paraules. A vegades em molesta més jo demani un cafè amb una barra i em serveixin el sucre i em remenin el cafè, perquè això a mi m'està donant una indicació molt clara del que està pensant aquella persona que m'està servint aquell cafè, que no sap ni com he pogut sortir de casa. Val? Aleshores, això a mi em pot ferir més i m'enfada prou més que no que algú digui, mira, aquesta noia és cega. Sí, exacte. Sí, vull dir que realment no tinc... Sí, ho tinc molt assumit. Bueno, és que és així, viu amb mi i serà així sempre. Estic completament tancadíssima, no trobarem David, jo, cap al nord. Anem al nord. Sí, és igual. Si és que aquí... Va, i ara tens els teus moviments. Doncs em moc cap a l'est. Un moviment cap a l'est. Cap a l'est, me'n vaig cap al sud. Estic donant més voltes que una rentadora, tio. Cap al sud. Cap al sud? Cap al sud. I ara tens un últim moviment. Un altre encara? Doncs cap al sud, un altre cop. Cap al sud? Sí. Doncs mira, t'haig de dir que acabes de ficar-te dins del cotxe. Sí, acabes de mirar, veuràs, la teva mà. Per flipar. I la teva mà, David. Veus? He patit molt, junts, de costat. I si trieu el vostre pàjaro, la vostra fitxa, aquí sota veureu que hi ha una mena de peça que seria el cotxe, que és on us havíeu de posicionar, i us heu trobat abans de que us matés, o sigui, mira que hem donat voltes, Collons, no he tingut collons de matar-vos, Res, jo us volia primer de tot agrair que vinguéssiu, no sé si voleu comentar alguna cosa més, si us heu passat bé, jo us ha fet una mica de por al caçador. Ara voldré veure aquest joc, el voldré remenar a plaer, vull dir, com coi està fet això, tio, perquè... Doncs aquest joc, a més, us el regalem. Vull dir, aquest joc és per vosaltres, quins caps! I així a casa, amb els vostres i tal, podeu jugar-hi tants cops com vulgueu, podreu tocar-hi, més ja veureu que hi ha molts mapes diferents. Hòstia, vale. Si voleu ara ja podeu ficar la mà i tocar tot el laberint i tot el follon que hi ha aquí. Clar, llavors això tu pots posar les valles on et sembli. Exacte. Hòstia, és molt gros, jo pensava que era més petit. Déu-n'hi-do. Ja podia anar voltant jo. I això, així jugueu tranquil·lament a casa i ens expliqueu com... Home,
I ens en recordarem molt de vosaltres. Ens ho hem passat molt, jo m'ho he passat. m'alegro A més, molt. crec que les preguntes han estat molt interessants, vull dir que realment hi heu pensat. Que guai, al final vosaltres també heu respost coses molt interessants i que al final espero que la gent també... coses que a vegades no coneixem, no? I que està bé també conèixer-les per no cagar-la, no? Perquè no et posin sucre quan no toca, perquè quan t'ho demani d'una manera més adequada i que quan passeu pel costat de gent no es quedin tots muts i no fotin la pota que diuen a casa meu. Això és molt curiós. Exacte. Per tant, bueno, gràcies als dos per venir. Petites coses del directe. I tant. Molt bé, doncs moltes gràcies. Fantàstic. Gràcies per venir. Merci a vosaltres. Bé, juganers, això és tot. Avui hem après moltíssimes coses i ens ho hem passat superbé. En fi, com cada setmana podeu trobar aquest joc i molts més a les botigues Mazón. Trobeu l'enllaç a la descripció. Res, ens veiem la setmana que ve. Joel, talla això.